Arnès ha estat el municipi escollit per al Congrés Regional de la Federació d'Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre. Els principals dirigents republicans ebrencs s'han reunit aquest dissabte al cinema municipal juntament amb la resta de militància del partit. Després de debatre i passar a la votació de la candidatura, les noves files la configuren Alfons Montserrat com a president i Norma Pujol com a secretària general. Primer que res, el que volem dir és que hem presentat una candidatura que en certa manera és continuista, i que adaptada als nous estatuts, és a dir, una candidatura que és paritària, som 15 membres dels quals 8 som homes i 7 dones, i que incorporem una figura nova, que és la figura de secretària general, en la qual tindrem esta paritat, Norma en la condició de secretària general i jo mateix de president, i que és una candidatura que és gent del territori. De fet, dels 15 membres tenim 5 membres que són del Montsià, 5 del Baix Ebre, 3 de Ribera i 2 de Terra Alta, i que combina gènere, experiència, com company Paco Gas o jo mateix, que aportem més anys en la vida municipal, en gent jove, com és el cas de Norma, però que ja, en pesar de la seva edat, ja en una experiència contrastada i una qualitat contrastada. No? I per tant, pensem que és l'equip ideal, i que des de l'EU ho afrontem amb molta il·lusió per tal de continuar en aquesta vocació que tenim de continuar aquesta labor de liderar l'acció transformadora de la nostra realitat, no? Del nostre dia a dia. Tenim un territori que massa vegades se pensa en ell per fer aquelles actuacions que no es voldrien a altres llocs, tant fa que parlem d'abocadors, de càstor, massificació eòlica, i que volem és convertir un territori que sigui un territori homologat, no en este territori que massa vegades ens han imposat, i tindre un territori modern, vertebrat i, en definitiva, que sigui homologable. En el Congrés s'han tractat els principals eixos de la nova executiva per als propers anys. Es tracta d'una nova etapa en la que se centraran en l'equilibri territorial. Actualment, Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ebre som, podríem dir, el partit hegemònic del territori. Tot i això, hem de treballar per continuar creixent, perquè volem que Esquerra Republicana de Catalunya sigui un partit que sigui una eina pel nostre territori, una eina per intentar guanyar terreny a la justícia social, guanyar terreny a la igualtat d'oportunitats, i fer això des de tot arreu on estem a govern i on podem estar a govern. I per això la nova executiva regional ens marquem uns objectius que serien mantenir i augmentar tots aquells càrrecs institucionals que tenim, i també creixement en quant a militància del nostre partit i la creació de seccions locals al nostre territori. Estos serien, grosso modo, els objectius que hem desgranat al Congrés d'avui i que la militància ha avalat en el seu suport a la nostra candidatura. He de dir que, com deia el president Alfons, és una candidatura d'equilibri territorial en què estem molt orgullosos de poder treballar conjuntament des de les 4 comarques. Tal com han argumentat, primerament és una candidatura continuista, però deixant de banda el model de territori imposat per un model que miri cap al futur i adaptat per a tothom, posant de manifest els valors republicans i la construcció hegemònica del país. Esquerra Republicana és la primera força a les Terres de l'Ebre, i el que pretenen és que es converteixi en una eina de desenvolupament que doni resposta efectiva a les 4 comarques ebrenques.